s'acaba el temps. És una carrera contra rellotge. I hem de guanyar-la. Per tu, per mi, pel món. Estem destrossant la terra i... On anirem? A cap lloc. no hi ha cap altre lloc on anar. És el moment. Ara. D'aturar aquesta barbàrie. Parla, convenç, però el més important... Actua. Redueix el teu consum. Reutilitza quan siga possible. Recicla tots els residus. Tingues cura de l'aigua com el major tresor. El dia 27 de setembre. És la vaga mundial pel clima. Per demanar i exigir Que els governs declaren l'emergència climàtica. ja. Eixe dia, vine a escola amb samarreta verda. Porta un esmorzar natural i saludable. Vine caminant en bici o compartint vehicle. No hi ha temps que perdre. Aquesta és la batalla de les nostres vides. Hem de guanyar-la i podrem guanyar-la. Nosaltres lluitarem per ella. I tu?